L'any 2016, un grup de ciutats i de regions de territoris van decidir que era molt important iniciar una campanya a nivell d'Europa, una campanya de 15 dies per poder visibilitzar aquest compromís que tenim amb els valors, amb la solidaritat i amb el desenvolupament sostenible. I des de llavors, aquí a la nostra demarcació, cada cop ha anat creixent, el que tenim són governs locals amb un compromís molt important per explicar com d'importants són els valors que representem, els valors de la democràcia, de la diversitat i de la igualtat, també la solidaritat. Per això animem a la ciutadania i en especial a la resta de governs locals que encara no s'han connectat en aquesta campanya a formar-ne part, perquè hem de difondre aquests valors, hem d'explicar com d'important és el desenvolupament sostenible i per fer-ho és important tenir una ciutadania molt ben informada, perquè aquesta és la base de també tenir una ciutadania molt activa en favor dels valors, del desenvolupament sostenible i especialment dels 17 objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030.